Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'un pintor, Joaquim Torres García. Aquest artista va néixer a Montevideo, a l'Uruguai, en el 1874 i quan tenia 16 anys es va venir a viure a Catalunya i va estar visquent fins al 1920. El temps que va viure a Catalunya va ser un temps molt destacat, perquè és el naixement, el desenvolupament, és el gran creixement d'aquest moviment artístic, cultural, social, mental, que va ser el modernisme i el noucentisme. Torres García és un dels màxims representants del noucentisme català. Durant aquest temps que va estar visquent a Catalunya, en concret entre 1914 i 1919, va adquirir una propietat en un antic olivar de Can Colomer, a prop de la carretera de Rellinars, de Terrassa, i es va construir la seva casa, la seva residència familiar, i com que era per a ell i la seva família, va tenir plena llibertat per dissenyar-la, per pensar-la com ell volia. I va plantejar tant un edifici com unes pintures molt basades en el món hel·lenista, en el món clàssic, en el món grec, en la mitologia, pràcticament. I dintre del que seria la pintura, el seu màxim, representant, la seva màxima inspiració va ser un artista simbolista francès que ell admirava molt, que era Pierre Puvis de Chavannes, perdó pel meu accent. I què ens planteja? Doncs planteja 4 grans plafons, 4 frescos, d'uns 2 metres d'alçada per 3 d'amplada, on plasma el que serien 4 imatges, 4 escenes dedicades, 3 al que serien les edats de l'home i la 4 dedicada al que és la dona com a representant de la llar. I el que fa, entre altres coses també, és fer uns frescos decorats o pintats, en aquest cas, amb òxids de diferents colors, amb una lletera de calç fresca, on sense cap tipus de reserva, sense cap tipus d'esbós, ho pinta tot d'una única vegada, així, d'una vegada, tot. I ho col·loca en el que seria en el pati de llum, just perquè quan arribessin les visites, la primera cosa que veiessin influenciada per la llum eren aquestes 4 imatges, aquests 4 frescos, que a més van col·locar com unes explicacions en llatí del que volien simbolitzar. Arrel ja que ell ja va marxar, aquesta propietat va passar de mans i es va començar ja a deteriorar, el sostre també va caure i perillaven sobretot aquests 4 frescos. L'antiga Caixa de Terrassa els va adquirir en el 1993 i els va anar col·locant al llarg de la història en diferents llocs. Primer estava en el Centre Cultural, posteriorment també va estar un temps en el MNAC, va tornar, en aquest cas, a l'antiga seu de Caixa de Terrassa i també va estar un temps petit per una exposició dedicada a Torres García en el Museu Picasso i ja des del 2015, on les tenim, aquestes 4 grans pintures? En el Centre Cultural de Terrassa. Fixeu-vos bé, quan aneu a fer allò, a veure les exposicions o alguna de les representacions de teatre o música que fa el Centre Cultural, veureu que just quan entrem en aquest lluernari tenim aquests 4 grans plafons que són aquestes magnífiques pintures de Torres García. Ara us proposo, amb l'ajuda d'una amiga meva, la Montse, que m'ajudarà, us explicaré cada una d'aquestes imatges i ella podrà posar la imatge perquè sigui més fàcil de poder reconèixer què és el que us estic explicant, d'acord? Doncs a veure, comencem. La primera escena seria dedicada a la veritat i a una nimfa. Omnia me comporto, això vol dir, tot ho porto amb mi, de Ciceró. Aquí el que es veu és el bany de Venus, que és la figura de Manolita Piña, que era la seva esposa, com a símbol de l'amor i de la bellesa. I es veu també una olivera, fent al·lusió a l'arbre que hi havia just davant de Montrepòs, casa seva. A la segona imatge, el que veiem és un plafó dedicat a la música, la dansa i la saviesa et modus in rebus, la moderació en totes les coses. Aquí el que veiem és una representació a la saviesa. Un ancià de cabells blancs i bastó sota un llorer observa les figures d'Euterpe i Terpsicore, que són les al·legories
de la música i la dansa, que contemplen la representació de la pau i la mesura a l'última etapa de la vida. Recordeu que hem dit que parlàvem d'aquestes 3 edats de l'home. A la tercera imatge, el que veiem és Apolo i 2 nimfes. Vitam impere vero, gasta la vida en coses veres. Aquí el que veiem és el punt per on surt el sol, simbolitza la joventut. Es veu un home jove al costat d'una cistella de taronges, que simbolitza la fertilitat, i que conversa amb 2 nimfes que estan agafant directament aquestes taronges de l'arbre. I finalment arribem a la quarta i última imatge, que en aquest cas simbolitza la terra, ennes i pan melioribus annis, dels millors anys. Això és un fragment de Virgili. Aquí està dedicada a la maduresa. A l'ombra d'una figuera, Apolo, representat, en aquest cas és Torres Garcia, conversa amb una nimfa que porta els fruits de la terra en un cistell. A la dreta es veu un jove tocant la flauta. I res, i aquí teniu l'explicació d'aquests 4 grans plafons, que és una de les peces més representatives de Torres Garcia. Ell ja va morir en el 1947 i nosaltres tenim, per sort, aquests 4 frescos impressionants que quan puguem sortir i tornem a anar al Centre de Cultura doncs els podrem veure i contemplar novament en el seu esplendor. Res més, fins a la propera, adéu!